Més de 100 persones fan possible que Viver i Serrateix també tingui pastorets. En aquest cas es van representar dos dies, el 26 de desembre i el 4 de gener. Les imatges corresponen a l'última funció que va vendre totes les entrades disponibles, fent que el petit local del monestir quedés ple fins dalt. Cal destacar que tot és tan petit que fins i tot l'escenari té 4 per 3 metres, un fet que limita una mica qualsevol posada en escena, però que no és excusa per fer-ho amb moltes ganes i il·lusió. Però encara no ets així com et dius? No sé. No. A mi me llaman Jeremías. No. Jeremías. No. Jeremía. Jeremías. Ni tuya ni mía. Venga, que me voy. Venga, seguida. Els pastorets es fan possible als membres de l'elenc teatral de joves del municipi, on fins i tot hi podem trobar fent de Simeó el mateix mossèn Climent Forra. Tan sols els potentats un dia seran cridats, i no els de sang de David. Penseu-vos, i flectant els genolls, adeu al seu vostre esport, i demaneu que us inspiri a més instant. Al final de la representació i amb el preu de l'entrada, que també recull diners per la Marató de Televisió de Catalunya, es van repartir torrades amb botifarra i moscatell. La manera d'anunciar l'àpat va ser del tot curiosa. A voluntari! A voluntari! Ara doncs això no ho vull dir. El que voleu són botifarres. Doncs cap a fora se us ha dit que us esperen les botifarres. Gràcies! L'obra es podrà veure per televisió del Berguedà.